Bona tarda. Enteneu tan lluny? Si ha de passar una ambulància o algo. Passa, passa, ja et picarem. Vols tocar a aixecar? Bueno, bona tarda a tots i totes. Gràcies per haver vingut. Com esteu veient, continuem aquí a peu de carretera. Per molt que haguem dit de que ja s'ha acordat el Ministeri, les coses que han acordat no són les que nosaltres demanem. És com si nosaltres demanem verdura i ens hem ficat un plat de peix. Vull dir, no té res a veure el que estem demanant nosaltres. Des que ens mobilitzem del primer dia estem demanant la gratuïtat de l'AP7, no estem demanant les bonificacions i les empastrades que estan fent, de que entres en el teletac, que surtes a entrar 24 hores pel mateix puesto, que surtes i al final dius no sé si he anat o ja estic tornant o ens estan fotent un lío, que és increïble. Per tant, nosaltres com veiem que això no funciona i no és la línia i nosaltres no som l'alcalde d'Altafulla, que ell traga tot, segur que li agrada bastant tragar, i d'aquesta manera nosaltres continuem en la nostra lluita, continuarem demanant la gratuïtat de l'AP7 i continuarem demanant que el desvió sigui voluntari. Ja els companys ja us aniran explicant, farem 5 minuts cada un, queden 4 i mig encara, i així a poc a poc anirem explicant cada sector per què estem aquí a peu de carretera i per què no acceptem les misèries que han quedat tant Ferran Bel com l'alcalde d'Altafulla i tota aquesta gentussa que al final l'únic que fan és perjudicar i empobrir la vida i la qualitat de vida dels veïns i les veïnes. Com sempre, tenim la carretera de la mort, farem un altre minut de silenci de l'accident que va hi haure al Canà, del xoc que va hi haure frontal, i a partir d'aquí ja farem els parlaments. Us demano un minut de silenci, que com tots els actes que fem nosaltres de protesta, els 207 se comença en aquest tipus de silenci. Gràcies. Nosaltres continuem manifestant-nos per això, que continuem sense tenir un tercer carril a l'AP7, continuem sense tenir accessos al Montsià per a poder accedir a l'autopista, continuem a la doble ratlla contínua, continuen els projectes de les rotondes, continuen les limitacions de velocitat i continua la carretera de la mort en pitjor forma de la que estava abans. Per tant, nosaltres continuarem aquí a peu de carretera fins que al final aconseguim, que sabem que ho farem, perquè aquest acte simplement és una temor que té el moviment, una temor que té la societat perquè es comença a moure. Nosaltres ens mourem, la gent del transport se mourà, la gent que vivim a les Terres de l'Ebre ens mourem, i veureu quan us expliquen ells el per què, entendreu molt millor les causes. Us deixo en Enric, que us explicarà els datos, números i quantitats. Bueno, avui és un tall històric, és el 207,
però és un tall històric també perquè en 5 hores deixaran de circular camions per aquesta carretera. Possiblement tots els bars, restaurants, casoneres d'esta nacional, possiblement facin una foto a l'últim client que tindran del transport. I això ho diem perquè ja se va fer restriccions de camions a Girona, però també aquí els veïns entre Torreblanca i la Ribera de Cabanes. Mesos abans, tant empresaris com hostalers, empresaris ens referim a tot el sector de del transport, tant gasolineres, tallers, de més, van alertar que si se desviaven els camions, molts de negocis de la carretera se n'anirien orris. Mesos després, van tancar 60 empreses al tram del País Valencià. És molt probable que aquí ens passi igual, perquè tots aquests camions que passaven possiblement en algun moment anaven a una estació de servei, possiblement anaven a canviar pneumàtics, possiblement anaven a algun taller, possiblement també anaven a dinar aquí a les carreteres, al costat de casa nostra. És lamentable que aquí a Terres de l'Ebre estéssim així, en una nacional destrossada en línies contínues i una P7 en dos carrils, i no hem tingut mai el desdoblament de la 340 perquè possiblement, sempre ho diem possiblement, el contracte que va firmar al seu moment la Magdalena Álvarez de no de curar-se en salut i haver-te garantitzar-li un trànsit va evitar que en el seu dia se desdoblés a la 340. Una autopista que sabeu una concessió de 20 anys i s'ha anat allargant fins als 40, 20 anys més. I com ho agraeixen? Ho agraeixen d'aquesta forma, fent desviar els camions i l'Estat aprovar un pressupost de 41 milions d'euros per que vagin els transportistes obligats per una carretera. Ho estem dient, d'aquí 5 hores, a partir d'aquí 5 hores, 8.000 camions diàriament circularan per la P7. Però una P7 no com la que tenen a Girona, no com la que tenen a Altafulla, siguem realistes, com la que tenim aquí baix. Una AP7 en dos carrils. Un serà pràcticament per vehicles pesats, els camions, que aniran allí obligats. I l'altre serà per turismes. On anirem, farem d'una via ràpida que podia ser l'autopista, la farem en una via lenta. Perquè en el moment que un camió se fica davant d'un altre, o qualsevol incidència de trànsit, com pot ser un rebentó de roda, una topada, la carretera ja està a l'embús. I demà és un dia de prova de foc, perquè demà és el primer dia de desviament de camions i, a més, el dia de l'operació tornada cap a Barcelona. A partir de les 5 de la tarda, l'autopista anirà d'ample a ample. I molta gent deixarà de circular per la P7, per temor, molts de veïns i particulars, i aniran per la Nacional si està descongestionada. Però espereu, no és tot, no és tot. Demà, quan veuran que s'embossarà la P7, sortiran diferents alcaldes, com ja van fer el seu moment, demanant una autovia. Però penseu una cosa, la A7. Penseu una cosa, les bonificacions, si vos mireu tot el decret que han aprovat, el 2019, bueno, perdoneu, l'1 dia 1 de gener de 2020, la tarifa de les bonificacions baixa, perquè l'AP7 serà de lliure peatge, serà de gratuïtat. O sigui que en aquell moment l'AP7 serà la A7. Estem parlant l'1 de gener del 2020, però ho ha dit Avalos esta setmana al Congrés dels Diputats. El 2021 se mirarà com se financen les autovies, perquè estem parlant que això serà una autovia. I tant la Generalitat de Catalunya com algú d'Altafulla, que és un alcalde, bueno, que l'alcalde, el Fèlix, van per la vinyeta, un altre impost. O sigui, que tindrem la A7, serà un any gratuït, però després se farà tota la força perquè aquesta A7 tingui un pagament per mantenir, que serà la vinyeta.
En aquell moment que s'aplica la vinyeta, quedarà obsolet completament construir una autovia al costat d'una altra. Que no ho enteneu? Què hem de fer? A7 i A7 A i A7 B? No té sentit. El que té sentit i anem a lluitar és perquè l'AP7 al nostre territori mos faig el mateix que en altres autopistes a altres llocs. I és el tercer carril. Però mentre lleven els camions, mentre el trànsit d'aquí lleve, com sabeu, el Ministeri de Foment, gràcies als alcaldes, gràcies a la Generalitat, seguirà construint les rotondes. Ne van fer dos, la primera fase. La segona fase, ne van cinc. I s'ha adjudicat, ja estan adjudicades des del mes de maig. I ho faran aquí. O sigui, acabar de destrossar esta carretera, perquè no tenen cap interès que circulem per aquí. Tots els cotxes que circularan per aquí, el que s'està fent, els estem fent la pirula a l'autopista. I a ells no els interessa, ells volen que per allà se circule, com més millor. Perquè ara hi ha peatge, però després vos fotran la vinyeta. Ho vam dir, un dels talls, vam dir paraula vinyeta, ningú sabia. Ara ja sabeu el que és. Pagar per usar, pagar per mantenir. Estan parlant de 80 euros, estan dient que això s'aplica a altres llocs d'Europa, tipus Suïssa, a més. Collons, que vos fiquen el sou de Suïssa i possiblement on es pagarem. Però penseu que a les Terres de l'Ebre, al Montsià, tenim la renta per càpita més baixa de Catalunya. A Girona la tenen la més alta. I a més, la merda de la gratuïtat pels veïns. Ojo! Han de disposar de Teletac, que has d'anar amb identitat financera i demanar-lo, pagant. Entrar i sortir pel mateix forat, per la mateixa sortida, i en 24 hores. Quan aquí al costat, a Salou, és tan fàcil com arribar al peatge, agarrar el paperet, i quan surtes a l'altre, tornar-lo a fiquetes així que a la barrera. Per què mos tracten així? Pues perquè són els conillets d'Índia. Una vegada tingués el Teletac, una vegada sapiguéssim que s'obrin les barreres en un Teletac, la Generalitat ho tindrà més fàcil pel dia de demà vendre-mos a burra de la vinyeta. Ho dic, un tall històric, però nosaltres continuarem. Continuarem demanant el tercer carril a l'autopista, continuarem demanant els accessos que ens fan falta a totes les poblacions que no en tenen cap a l'A7, que serà l'autopista. Demanarem accessos, bons accessos a totes les poblacions de la Nacional, i bons accessos no referís a tindre rotondes, sinó que ens feien ponts, i demanarem que si llevant el trànsit de camions se baixa la sinistralitat a les Terres de l'Ebre, que esta línia continua molt la lleven. Vos deixo en un dels transportistes. Avui ho farem així, 5 minuts per cada un, i farem a menys. Moltes gràcies. Hola. Sí, bona tarda a tothom. Soc Joaquim Riudeuba, soc membre de la FEAT i vinc de Tarragona. Perdoneu, no sé si em sentireu massa bé, però tinc un problema a la veu. Evidentment que no... Bueno, anem a la feina. Ja ens hem fotut fora de la carretera. Ens hem fotut fora d'un lloc a on te paguem impostos. Ens hem fotut a l'autopista. Per seguretat, d'acord. Ningú més que nosaltres vol el tema de la seguretat i evidentment no vol que ens fotin els morts damunt de la taula. Però clar, fotre'ns a la seguretat i que nosaltres la tinguem que pagar i que els alcaldes, el conseller Calvet i que tota una sèrie de gent s'emportin el que és el rèdit electoral, això és una sinvergüenceria. Nosaltres anirem per l'autopista, anirem per una via segura, correcte. Però això al cap de l'any ens costarà molts de diners. Som un gremi que no se n'oblidi ningú d'una cosa. Nosaltres omplim els mercats. Si nosaltres no anéssim per la carretera, Mercadona, el Corte Inglés i tot això estaria buit, el menjar no arribaria. Les coses no arribarien perquè el tren és una porqueria. A nosaltres no se'ns pot tractar d'aquesta manera. Correcte. Volen... O sigui, nosaltres som els causants dels morts. No. Nosaltres no matem ciclistes. Nosaltres no anem drogats. Nosaltres no conduïm de nit.
Mala sort per la gent que hagi tingut una mort d'aquesta, és correcte. Però el que no pot ser és que ara ens obliguin com si fossin els dolents a anar per l'autopista. Vale, correcte, i el damunt tindrà que pagar. Correcte, volem anar per l'autopista, clar, perquè per la carretera que tenim, plena de rotondes, malparades, rotondes petites, rotondes que quan entres i quan surt el camió per una porta, per l'altra encara no ha entrat. Això no són rotondes, això són parxes, això és una merda. Però ens hi obliguen. Correcte. Llavors, què es persegueix amb tot això? La gràcia que ens fa a nosaltres és que, evidentment, ningú ha negociat amb nosaltres. Ningú ens ha demanat el parer. Aleshores, per què no demanes el parer d'un tema de la carretera? Realment, els professionals de la carretera. Correcte. O sigui, ara la carretera es deixarà en mà dels becaris. Sense menyspreu a ningú. Però el que ha d'estar preparat, el que ha de tindre un senyor carnet, el que està controlat amb l'hora, amb les hores que treballa, el que cada 5 anys li fan treure una capacitació, etc, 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 és el conductor professional. I amb aquest no el deixaran anar per la carretera. Té collons, eh, que sé? I en canvi, hi deixaran anar tothom. Heu vist el programa Matriculats de TV3? Les tonteries que arriba a fer la gent quan no té carnet. I quan té carnet, exactament igual. Doncs amb aquests els hi deixen anar. Vale. Quants ciclistes han matat els camioneros? Cap ni un. Quan la gent... El que passa és que, clar, com que hi ha un rèdit electoral, quan hi ha una mort d'aquestes, ràpidament el que es diu immediatament després és que el tio portava sota els efectes de l'alcohol o de les drogues, correcte? Una sinvergüenceria. O sigui, jo, els alcaldes, a mi personalment, m'han deixat molt decebut, perquè primer semblava que anéssim tots a una, a treure... la gent de la... o sigui, anar a la seguretat, i amb ells els va agafar la Generalitat i els va dir, veniu cap aquí. Mira, ara us donarem això, traurem els camions, ara els veïns els hi donarem que puguin anar i vindre sortint pel mateix forat. O sigui, cosa electoralment acollonant. Només hi va haver l'alcalde del Perelló que va dir, escolta, heu parlat amb els transportistes, amb els nostres aliats, i la Generalitat els hi va dir, sí, ja hi tractem. Mentida, no hem tractat res nosaltres. A nosaltres ens han imposat. A nosaltres no ens han fet cap tracte de favor. I crec que de la mateixa manera que per altres temes, per construir una casa, has de parlar amb un arquitecte i has de parlar amb un paleta, per anar per la carretera has de parlar amb els autèntics professionals. Tot l'altre són tonteries. Llavors, us volia parlar també del tema... una mica dels alcaldes, correcte? Els alcaldes són una gent que, bueno, han demostrat que sí, que hi són. Exacte, que sí, que no, però clar, els transportistes som empreses, vale? Una empresa transportista pot tindre 50 conductors, vale? Però aquests 50 conductors no són vots. Els vots és quan tractes amb la gent del carrer. Per això els jubilats ho van aconseguir en 2 dies. Llavors, ara m'estic anant una miqueta del tema. Però, Lluís, Lluís, avisa'm els 5 minuts i entres tu, correcte? Vale. No, no. Llavors, el que... aquí hauríem de separar també una altra cosa, i és que el tema de la gratuïtat de l'autopista, el company ho ha dit abans, nosaltres avui encara no sabem què tenim que fer per entrar, per beneficiar-nos de tot això. Heu vist el que han fet a la rotonda de Torredembarra? A Torredembarra hi havia una rotonda que sorties de l'autopista i ara l'han tallat, i ara ens obliguen a anar un quilòmetre més avall, fer 2 rotondes petites per tornar a entrar. I al damunt, com que aquella rotonda la gent no la coneixia i arribaven i frenaven, ara encara l'han escanyat més. És a dir, tu surts de la rotonda i en lloc de sortir una cosa ampla, te la posen més estreta. Segurament que l'il·luminat que va fer aquesta obra devia ser el mateix il·luminat que va fer la rotonda de la Mora, i quan no parava de matar-se gent, allò abans van dir, escolta, potser arreglem-ho i fem-ho per dalt. Correcte, vull dir, nosaltres estem molt decebuts perquè realment no s'ha comptat amb nosaltres. Nosaltres estem decebuts perquè, hòstia, seguretat, vale, però no a la nostra costa. Correcte, Lluís.
quan vulguis, vale. Dos minuts, ara, dos minuts. Hòstia. Jo he de dir poc, només he de dir que no s'han colat... No Lluís Pérez. Bueno, sóc en Lluís Pérez, vale. Només he de dir que ens han colat un gol per tota l'esquadra, a nosaltres no ens ha preguntat ningú i com veieu, han fotut, ho han aprovat en Consell de Ministres el divendres, ho han publicat en dissabte i aquesta nit entra en vigor. O sigui, más rápido, impossible. Més ràpid, impossible. Ningú ens ha preguntat, ningú ens ha dit, el que ha dit Quim, ningú ens ha demanat cap informació, ningú ens ha posat cap servei. Jo, per part meva, demano disculpes quan vagi fent nosa per l'autopista, que hi aniré, hi aniré. Ho sento, els que esteu aquí, sabeu que teniu les meves disculpes, quan veieu un camió que posa Lluís Pérez darrere o davant, aquest senyor fa nosa perquè li han obligat, i va pagant. Jo, com valtros, vull la gratuïtat i la voluntarietat. I en el pitjor dels casos, que pugui anar voluntàriament. No que pugui anar d'així. Estic amb altres i considero que això és una vergonya. Toni. Bueno, que teniu... Sí, ja està. Teniu més talls a partir de la setmana que ve, el dissabte que ve, a Amposta. Seran 45 minuts. Nosaltres continuarem el mateix, continuarem la lluita, continuarem els transportistes, continuarem els que viuen a la carretera, continuarem els veïns i les veïnes perquè això se revestisca i es faci un canvi. Moltes gràcies. A les 7. A les 7 Amposta. 45 minuts.